La Casa Bauman serà una de les protagonistes de la Fira Modernista. El certamen celebra així el centenari d'aquest emblemàtic edifici. Aquesta mateixa tarda s'ha inaugurat l'onzena edició de la Fira. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha estat testimoni de la primera visita guiada per l'edifici de Coll i Bacardí. El cartell que aquest any il·lustra la Fira està inspirat en una rajola del 1900, un element que es troba a la cuina de la Casa Bauman. Bona nit. Però al marge de la Fira Modernista tenim altres notícies. Com sempre, fem ara un ràpid repàs a les informacions més destacades d'aquest divendres. Sumari i comencem. L'Ajuntament s'ha adherit a la campanya Full de Rescat del RAC. Una trentena de vehicles de la flota municipal comptaran amb una fitxa tècnica que serà d'utilitat pels equips de rescat en cas d'accident. Dijous 23, Comissions Obreres i UGT convoquen una nova jornada de protestes contra la reforma laboral del govern espanyol. Per donar-ho a conèixer, els dos sindicats celebren assemblees territorials conjuntes. El Casinet de l'Espardenya fa públics els candidats a Capgròs 2013. La festa de presentació i votació dels candidats tindrà lloc dissabte 1 de juny a les 7 de la tarda a la plaça Vella. La penúltima jornada de la tercera divisió ens portarà un partit intrascendent entre Poble de Mafumet i Terrassa, 3 punts que només poden servir als dos equips per aspirar al sisè lloc. Al bloc d'esports parlarem d'hoquei herba, amb els horaris ja oficials de la Copa del Rei i de la Reina d'hoquei herba, del Ciutat de Terrassa de bàsquet i també de l'inici dels play-off a la Lliga Nacional de Corfbol. Terrassa torna a vestir-se de modernisme i és que aquest cap de setmana arrenca la Fira Modernista 2013. Aquest any s'han programat més de 300 activitats. Tot plegat farà reviure la ciutat de principis del segle XX. Terrassa viurà aquest cap de setmana la seva 11a Fira Modernista, un viatge al passat que pretén reviure com era la ciutat fa més de 100 anys. Aquest matí de divendres, els operaris han estat ultimant els darrers preparatius perquè tot estigui a punt. A més, sembla ser que el bon temps ha d'aguantar i que no plourà ni dissabte ni diumenge. Durant els 3 dies de la fira hi haurà 359 activitats, actes de carrer, parades, circ, exposicions, actuacions i degustacions, un casament ambientat a l'època i visites als principals edificis modernistes. Una de les novetats més destacades d'aquesta edició de la Fira Modernista la trobem aquí darrere, a la Casa Bauman. Per celebrar el seu centenari s'ha organitzat una visita guiada i teatralitzada. A partir d'aquí també sortirà un trajecte modernista que seguirà pel Raval de Montserrat i acabarà a la Masia Freix, al Parc de Sant Jordi. Els visitants també podran descarregar-se audioguies als seus telèfons mòbils de forma gratuïta. Canal Terrassa Vallès tindrà aquest any la seva parada al Parc de Sant Jordi. Gràcies a la instal·lació d'un croma, aquells que ho vulguin podran fer-se una fotografia d'època. L'èxit de la Fira Modernista atrau visitants de fora de la ciutat. Ho demostren les dades de l'edició de l'any passat. Un terç de les persones que van passar pels punts d'informació no eren terrassencs. La Fira Modernista és considerada per la Generalitat festa local d'interès turístic. Canviem de tema i els expliquem ara que l'Ajuntament de Terrassa s'ha sumat a la campanya Full de Rescat, un projecte del RAC per tal d'ajudar a salvar vides en cas d'accident de trànsit. 30 vehicles de la flota municipal portaran ara aquest document. L'Ajuntament de Terrassa s'ha adherit a la campanya Full de Rescat del RAC. D'aquesta manera, una trentena de vehicles de la flota municipal comptaran amb aquest document que conté una fitxa tècnica sobre les característiques del vehicle i útil per als equips de rescat en cas d'accident greu per accedir a l'interior i assistir als ferits de forma més ràpida i segura. Primer, per posar-ho d'exemple en els nostres propis treballadors, d'assegurar doncs, que si circulen amb els vehicles de l'Ajuntament doncs, hi ha un accident, malauradament hi hagués un accident de trànsit, doncs, tinguessin la possibilitat de ser rescatats amb més rapidesa i, per tant, doncs, tenir una possibilitat doncs, de sobreviure evidentment doncs, a qualsevol accident de trànsit i després també com a exemple en els ciutadans de la ciutat. Un adhesiu serveix per identificar que els vehicles disposen del full de rescat, que els conductors hauran de guardar a la visera o parasol del seu cotxe. El document mostra on es troben els airbags, les bateries i tots els elements de protecció que en cas d'accident poden entorpir l'accés dels equips d'emergència. En realitat podem dir que hi ha un 10% dels morts que es produeixen els primers 10 minuts. Aquest és probable que sigui molt difícil poder salvar la vida d'aquests accidentats, però hi ha un 75% que es produeixen abans d'aquesta primera hora.
i és en aquests en els quals la fulla de rescat vol ajudar a salvar aquestes vides. Es poden salvar centenars de vides a Espanya i milers de vides a Europa. El full de rescat es pot aconseguir a les oficines del RAC i també al Servei de Mobilitat de l'Ajuntament. També s'ha habilitat una pàgina web on poder descarregar i imprimir aquesta informació. I avui s'ha presentat una nova edició del Mercat de l'Intercanvi a Terrassa. Aquest certamen es celebrarà el 18 de maig al Parc de Vallparadís. La iniciativa vol fomentar el consum responsable entre els ciutadans. La crisi ha introduït importants canvis en el consum. No es tracta només de la davallada que ha patit, sinó de reflexionar abans de comprar compulsivament. En aquesta nova filosofia s'hi insereix el Mercat d'Intercanvi de Terrassa, que arriba a la cinquena edició. Se celebra el dia 18 al torrent de la Font d'en Sagrera, al Parc de Vallparadís. Està obert a tothom i es pot participar de dues maneres, posant una parada o intercanviant objectes. L'activitat creix i presenta novetats cada any. La principal és el Mercat Menut, un espai reservat per als nens i nenes. La iniciativa s'ha treballat al llarg del curs a través de la guia del PAME. 6 escoles, biblioteques i esplais s'han iniciat ja en el consum responsable. És a dir, doncs un total de 600 nens i nenes que han treballat en comú amb el tema del consum responsable i el mercat de l'intercanvi. Els educadors del districte jove també hi seran. Els nois i les noies intercanviaran objectes per equipar diferents locals. Per primera vegada, un grup promotor agafa les regnes de l'organització i s'ha creat un bloc per afavorir els intercanvis telemàtics. També s'han programat activitats paral·leles, com el passi del documental el dia 16 al Centre Cívic Abelí Estranger, comprar, tirar, comprar, sobre l'obsolet programada. Ja s'ha sol·licitat permís per instal·lar 60 parades, 10 més que el 2012. L'any passat es va tancar amb 360 intercanvis. I finalment, Mútua de Terrassa ha presentat una proposta de conveni als sindicats. Ho ha fet després de 23 reunions i un any i mig de converses. Una proposta que es podria signar demà mateix si els treballadors accepten les condicions. L'empresa vol retallar més de 2,5 milions d'euros i per fer-ho proposa augmentar 20 hores la jornada anual de tots els treballadors. A més, s'eliminarien 5 dies del segon període de vacances i una reducció gairebé total dels plusos i dels complements. El sindicat Comissions Obreres qualifica la proposta d'atracament. Assegura que significaria perdre totes les millores aconseguides al llarg de 30 anys. A més, han explicat que la proposta de l'empresa estaria en vigor fins al 31 de desembre de 2013. Al gener s'haurien de renegociar les condicions. La propera reunió sobre el conveni està prevista el dia 23 de maig. Més coses. La Facultat d'Òptica de Terrassa disposa d'un nou auditori. L'espai, inaugurat avui mateix, portarà el nom de Joan Salvador, un homenatge al que va ser director del centre entre els anys 1992 i 1996. La Facultat d'Òptica i Optometria de Terrassa té des d'aquest divendres un nou auditori situat al Centre Universitari de la Visió, al passeig 22 de juliol. L'espai ha estat batejat amb el nom d'Auditori Joan Salvador, en memòria de qui va ser el director de la facultat entre els anys 1992 i 1996. De fet, ha estat la votació popular de la comunitat universitària la que ha decidit posar-li el nom de Joan Salvador. La inauguració ha comptat amb la presència, entre d'altres personalitats, de l'alcalde Jordi Ballart i de la degana de la Facultat d'Òptica, Esther Guaus. L'Auditori Joan Salvador està dotat amb equipament audiovisual i amb les eines de comunicació multimèdia d'última generació. Teníem una sala que li dèiem la sala d'audicions, que tenia una certa tecnologia audiovisual, però que en aquests moments està força obsoleta, i amb el que hem volgut és que aquí, aquesta sala, fos una mica puntera en tecnologia, amb medis, àudios, vídeos, el fet de que tots els punts, totes les places tinguin connexió amb endoll perquè les persones que vinguin a la sala puguin connectar tots els dispositius elèctrics. La sala té un aforament per a 103 persones, compta amb una cabina tècnica de control i d'un espai per ubicar sistemes de traducció simultània. L'aportació de l'Ajuntament i d'empreses del sector òptic han estat clau per fer realitat aquesta nova infraestructura pensada per facilitar la formació permanent als professionals de l'òptica i l'optometria.
conscienciar els més joves dels perills de consumir drogues. Aquest és l'objectiu de la sessió que s'ha fet avui a l'Auditori Municipal, una iniciativa organitzada per la Fundació La Caixa. La xerrada ha reunit més de 200 estudiants d'arreu de la província de Barcelona, entre ells alumnes del Col·legi Martí i de l'Escola Tecnos de Terrassa. El doctor Rafael Maldonado ha estat l'encarregat de contestar les preguntes i els dubtes dels joves. Parlem de drogues és un programa per a la prevenció en el seu consum a través de la ciència. Un projecte educatiu innovador basat en el coneixement neurobiològic de l'addicció i els seus efectes en el cervell i en la salut en general. Convergència i Unió a Terrassa demana millorar els accessos al Parc de la Llar. Unes actuacions que consideren vitals pel comerç de la zona. Per aquest motiu, portaran la demanda al ple municipal a través d'una proposta de resolució. Convergència i Unió demanarà a l'equip de govern, amb una proposta de resolució al proper ple, que millori els accessos al Parc de la Llar. El grup municipal denuncia que el consistori es va comprometre en el ple del 26 d'abril de l'any passat a habilitar durant el mateix 2012 una nova connexió amb el carrer Saturn des de la part nord i que encara no ha fet res. Segons la coalició nacionalista, aquesta és l'opció que va triar el govern davant la impossibilitat de dur a terme un projecte de major envergadura i cost per millorar l'accessibilitat i la senyalització en aquesta zona comercial i que implicava la construcció d'un pont a l'alçada del carrer Itàlia. D'aquesta manera, l'actuació hauria costat uns 24.000 euros en lloc del 1,5 milió del conjunt de treballs. Això en una època de bonança econòmica és greu. En plena crisi econòmica és simplement inadmissible. Per tant, el que demanem, exigim, denunciem un problema d'actitud per part de l'equip de govern, d'actitud d'estar al costat de l'economia productiva de Terrassa, al costat de la gent que crea llocs de treball, i el que exigim és una reacció immediata. Per aquest motiu, Convergència i Unió proposa una actuació encara més econòmica que consisteix en una reordenació del trànsit i un giratori amb pilones verdes de plàstic a l'alçada del carrer Saturn que permeti poder fer el gir a l'esquerra quan es puja per l'avinguda del Vallès. Doncs des de l'Ajuntament de Terrassa ja han contestat les crítiques de CiU. El consistori ha explicat que treballa en la creació d'un giratori a l'alçada del carrer Saturn. De fet, asseguren que hi ha destinada una dotació en els pressupostos d'aquest any. La intenció municipal és fer la millora d'accés al Parc de la Llar durant aquest any 2013. Més coses. Comissions Obreres i la UGT han celebrat una assemblea general conjunta. Avui els delegats i delegades de la comarca s'han reunit a Sabadell. La reunió ha servit per preparar les mobilitzacions previstes per al proper 23 de maig. Dijous 23 serà un dia de mobilitzacions laborals a Catalunya. Els dos sindicats majoritaris, Comissions Obreres i UGT, convoquen una nova jornada de protestes, en aquesta ocasió contra la fi de la ultraactivitat prevista en la reforma electoral del govern espanyol. Dit en altres paraules, que si a partir d'ara no hi ha acord entre empresaris i treballadors, no s'aplicarà la darrera negociació col·lectiva com fins ara, sinó l'Estatut dels Treballadors en pitjors condicions. D'aplicar-se aquesta mesura, les conseqüències pels treballadors dels sectors com el metall serien nefasta. Per això, Comissions Obreres i la UGT comencen a celebrar assemblees territorials conjuntes. La darrera que van fer plegades va ser el desembre del 88, abans de la gran vaga general. La primera d'aquestes assemblees s'ha celebrat aquest divendres a Sabadell amb la presència dels secretaris de Política Sindical dels dos sindicats, José Cachimero i Camil Ros. Que un treballador del Vallès Occidental que treballi al metall i que sigui oficial primera amb una empresa del metall, en aquests moments, segons conveni, el seu salari és de 1.380 euros aproximadament, si agafem les taules salarials. A partir del 8 de juliol, si aquesta persona se l'acomiada i es contracta a una persona al seu lloc, aquesta persona passaria a cobrar 645 euros, que és el salari mínim interprofessional. Dijous que ve celebrarà una altra assemblea conjunta dels dos sindicats al Papalló de la Mar Vella de Barcelona per concretar les mobilitzacions el dia 23. I és que el grau de les protestes, en forma de vaga, concentració o altres actuacions, variarà en funció del sector. I els expliquem ara que l'Escola de Negocis E17 organitzarà un curs d'estiu per a futurs emprenedors. L'objectiu és fomentar l'emprenedoria entre els estudiants de 16 a 22 anys. La iniciativa compta amb el suport de la Cambra de Terrassa i també de la CECOT.
L'Escola Universitària de Negocis, la UNCET, junt amb la Cambra i la patronal CECOT, impulsen el Summer Campus d'Emprenedoria, un curs d'estiu per als futurs emprenedors que vulguin acostar-se a l'entorn empresarial. L'objectiu és fomentar d'una forma pràctica i divertida l'esperit emprenedor entre els alumnes de 16 a 22 anys de batxillerat, cicles de grau mig i universitaris, que vulguin enriquir coneixements i desenvolupar capacitats comunicatives per al seu futur laboral. Aquest esperit emprenedor és el que nosaltres volem fer-los, treure'ls i fer sortir a través d'uns quants dies, que seran al redor de dues setmanes, 14 dies, dues setmanes i mitja, on faran sessions d'allò que en diem crear una empresa o fer un negoci, però ho faran també amb eines de creativitat i amb seguiment d'empresaris. El campus d'una capacitat per a dos grups de 20 persones durarà 14 dies al mes de juliol a la UNCET i bàsicament s'impartirà en anglès. El programa, que combina teoria però sobretot pràctica, està dividit en tres mòduls dedicats a la creativitat, juguem a fer negoci i com presentar el teu projecte. Impartit per especialistes del món de l'empresa i l'emprenedoria i provinents de les tres institucions que organitzen el campus, el curs tindrà un guanyador que obtindrà una matrícula a la Universitat de Negocis amb el 50% de descompte. El preu de tota l'estada és de 500 euros, 50 menys, si es reserva amb antelació. Doncs com cada divendres, temps ara per encetar la informació esportiva. Ho fem com sempre acompanyats del Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Bona nit, Òscar. Avui em sembla que tenim Corval ja amb la recta final de la temporada, podríem dir, sí, on sí, ja sí. Juga el títol de la temporada regular. Tenim també bàsquet formatiu. També. Horaris, en aquest cas, d'hoquei. Recordem que d'aquí un parell de setmanes es disputen... La Copa del Rei de la Reina. Bé, aquest cap de setmana, el que sobretot decideix el títol de Lliga. Però sí, però en aquest cas... No tenim cap... Cap representant. Però hem de parlar del Terrassa, també. Pel Terrassa ja no juga res, no? No s'hi juga res, però és l'últim desplaçament. Hem de parlar d'aquest últim viatge de la temporada pels de Miqui Carrillo abans d'acabar la Lliga a l'Olímpic contra el Figueres. El que està clar és que tant Poble de Mafumet com Terrassa no s'hi juguen res en aquest partit. Sense aspiracions d'ascens, tots els equips només poden aspirar al sisè lloc. Poble de Mafumet i Terrassa s'enfronten diumenge en una penúltima jornada intrascendent per a tots dos equips. Tarragonins i agarencs s'han deixat anar les darreres setmanes, una vegada han vist que no tenen opcions de disputar el play-off. Bona prova de la manca de motivació i d'objectius es troben en els seus últims resultats. La Poble porta una victòria i cinc derrotes, la darrera contra l'Olot, en els últims sis partits, mentre que els de Miqui Carrillo han encadenat tres derrotes de forma consecutiva. Tots dos equips, separats per només dos punts, busquen fer-se amb la sisena plaça, que ara ocupa el Terrassa, i així dignificar una mica la seva temporada. No viatjaran a terres tarragonines Vinuesa i Javi González, lesionats, ni tampoc Joan Roig, que haurà de complir un partit de sanció. Raúl Barriendos, amb un fort cop als quàdriceps, serà dubte fins última hora. Si el defensa no està disponible, Carrillo només comptarà amb 15 jugadors de la primera plantilla. Carlos Rodríguez Enrique serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 12 del migdia i que es podrà seguir pel 95.2 Ràdio. Bé, com deien, aquest cap de setmana se sabran quins són els campions de Lliga, tant a la divisió d'honor masculina com femenina d'hoquei herba. Polo i Club de Campo en Nois i Reial Societat i Club de Campo en Noies juguen demà el segon partit de la final. Però la resta d'equips ja preparen l'última competició de la temporada, la Copa del Rei i de la Reina, que tindrà lloc del 24 al 26 de maig a les instal·lacions del Polo. La Federació Espanyola ha donat a conèixer els horaris d'aquest torneig. En categoria masculina, el partit més interessant de quarts de final serà el mes matiner, el divendres a les 10 del matí, s'enfrontaran Atlètic i Club de Campo. Una hora més tard es veuran les cares Club Egara i Tenis. Els últims partits del matí seran Júnior, Sant Sebastián i Polo Complutense. El divendres a la tarda es jugaran els quarts de final femenins. El primer partit també serà l'Atlètic Club de Campo a les 3 de la tarda per jugar-se després al San Pablo Valdeluz Egara, el Júnior Polo i el Club Deportiu Terrassa Reial Societat. I una setmana abans de la Copa del Rei i de la Reina d'Hoquei, Terrassa viurà una de les cites més importants de l'esport de formació, el 21è Ciutat de Terrassa de Bàsquet Cadet. El torneig amb les futures promeses del bàsquet espanyol i que organitza anualment l'Esfèric té definits els horaris i la composició dels grups.
En l'A l'integren el conjunt anfitrió, el Barça-Riga, l'Estudiantes i el Club Bàsquet Saragossa. En el B el formen la selecció de Terrassa, el Joventut de Badalona, el Reial Madrid i el Manresa. La penya, defensora del títol, i el combinat garenc donaran el tret de sortir de la competició el divendres 17 a 4:45 de la tarda. Fins diumenge no es coneixerà el guanyador, amb la final a partir de 5:00 de la tarda. Abans, però, hi haurà el tradicional concurs de triples i esmaixades. Aquest cap de setmana es comença a decidir el títol a la Lliga Nacional de Corfbol. El diumenge es disputa el primer partit de les semifinals dels play-offs. L'assessoria Vallparadís, com a campió de la fase regular, es veurà les cares amb el quart, el Corfbol Barcelona. Aquest cap de setmana es comença a decidir el títol de la Lliga Nacional de Corfbol. Diumenge es disputa el primer partit de les semifinals dels play-offs eliminatòria, que es juga al millor de 3. L'assessoria Vallparadís, com a campió de la fase regular, es veurà les cares amb el quart classificat, el Barcelona. El primer encontre serà aquest diumenge a partir de 12:00 PM al pavelló municipal de Sant Llorenç. A priori, els de Miguel Ángel Tobaruela no haurien de tenir problemes per accedir a la final, ja que han guanyat els dos partits de Lliga als barcelonins. A casa, en el primer partit de la competició, els agarencs van vèncer per 18-12 i a Barcelona van fer el mateix per 15-24. El conjunt d'Albert Vidanya, però, vol demostrar que la seva primera classificació per uns play-off no és casualitat i prova d'això és el seu bon paper a la Copa, on va proclamar-se subcampió. El segon partit dels semifinals es jugarà a la Ciutat Comtal el dissabte 18. Si fes falta un tercer, aquest serà el dissabte 25. L'altra eliminatòria entre Vilanova i Castellbisbal es preveu molt més equilibrada. Els del Garraf, campions de Lliga i de Copa, han finalitzat segons 2 punts per sobre dels vallesans. A la fase regular, l'equip que dirigeix el terrassenc Rosendo García va guanyar per 16-12, mentre que a Castellbisbal hi va haver un empat a 17. El fet de tenir el factor pista al seu favor fa que el Vilanova surti en aquesta eliminatòria amb l'etiqueta de favorit. El proper diumenge 19 es jugarà el segon partit a Castellbisbal per tornar al poliesportiu del Garraf el diumenge 26, en cas que s'hagués de disputar-ne un tercer. Per acabar els esports, els convidem a una cita d'aquest proper dissabte. Demà, dissabte a la tarda, al Parc de Vallparadís, hi ha una cita que, Òscar, potser t'interessa, que és el Running Day amb Jaume Leiva, una masterclass sobre entrenament, sobre consells a aquelles persones que es vulguin iniciar en l'atletisme o vulguin perfeccionar una miqueta de tècnica del running. Doncs a partir de 6:15 hi haurà el running de Jaume Leiva, del nostre atleta terrassenc més reconegut, i és a dir que si veus moltíssima gent corrent pel Parc de Vallparadís, doncs de verd, és que estan són les coses amb aquesta cita. En aquesta cita, important. Molt bé, Joan, moltíssimes gràcies, bon cap de setmana modernista i que fins dilluns. Bé, vinga, que vagi adéu. Bé. Ja es coneixen els candidats a capgròs de l'any a Terrassa. El Casinet de l'Espardenya ha fet públic el nom dels 12 finalistes. La festa de presentació es farà el proper 1 de juny a la plaça Vella. Allà tots hauran de defensar la seva candidatura. El Casinet de l'Espardenya ha donat a conèixer els 12 candidats a capgròs. En l'àmbit de la cultura, un dels noms proposats és l'escriptor Jaume Cabré. El jurat destaca que les seves dues últimes obres, Les veus del Pamano i Jo confesso, són referents literaris que s'han traduït a mig món. Un altre candidat és l'actor dels Amics de les Arts, Ernest Castanyer. També en l'àmbit cultural hi ha Carles Massó, director de la coral de gospel Tons i Sons, que aquest any celebra 10 anys. Tanca els candidats de gent vinculada a la cultura, l'excap de colla de Castellers de Terrassa, Miquel Nieto. Un altre dels candidats és Margarida Boada, de Terrassa, per la independència. En l'àmbit esportiu, els candidats són Sarai Gascon, nedadora medallista paralímpica i millor esportista d'aquest any, i el waterpolista olímpic Pedro García Aguado, terrassenc d'adopció i presentador del programa televisiu Hermano Mayor. També hi ha dos candidats del món de la gastronomia, el xef del Via Veneto de Barcelona, Carles Tejedor, i la gerent del Gremi d'Hostaleria de Terrassa, Pilar Puigmartí. Un altre dels candidats és Cesc Morera, realitzador de Canal Terrassa Vallès i cineasta. A la llista també hi ha la mestressa del Rex, Carme Gràcia, i el Grisha, d'origen ucraïnès. Aquest any el Casinet ha decidit no presentar cap candidat per l'escarni públic, diuen, per sumar-se així a les polítiques d'austeritat. La festa de presentació i votació dels candidats tindrà lloc el dissabte 1 de juny a les 7:00 PM a la plaça Vella.
Doncs molta sort a tots. Nosaltres els expliquem ara que Òmnium Cultural ha programat un cicle de conferències sobre els càtars. Aquest dijous s'ha fet la segona de les xerrades que s'han programat. Francesc Xavier Hernández, autor de la Història Militar de Catalunya, ha estat l'encarregat d'impartir una xerrada sobre la Batalla de Muret. La trobada coincideix amb el vuitè centenari d'aquests fets, una batalla que va representar el final del somni occità de molts catalans. Aquest aniversari és el punt de partida per reflexionar sobre els càtars i la seva personal cultura, a més d'oferir noves interpretacions i les últimes recerques sobre el tema. El cicle continuarà el proper 16 de maig amb la xerrada Montsegur i els mites càtars. En aquest cas, a càrrec de Xavier Escura, un expert en obres d'assaig històric. Doncs aquest serà el cap de setmana del modernisme. Terrassa viatjarà de nou a principis del segle XX. De fet, molts comerços ja s'han preparat i és que als seus aparadors ja es pot veure la decoració modernista. D'aquesta forma, arribem al final. Serà fins dilluns a la mateixa hora. Recordin que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i a la ràdio municipal. A més, ens poden seguir a les xarxes socials Twitter i Facebook. Bona nit i bon cap de setmana.